Comencem amb un breu tast del vídeo que se presentarà a Soul Travel Market. Simplement això és... Simplement això és una breu mostra de com comença aquest vídeo. Molt breu, sí. De com comença aquest vídeo per explicar, que explicarà a Londres la nostra aposta enguany per turisme cultural. De totes formes, crec que és obligat començar fent una referència en el Brexit, quan parlàvem d'assistir a la principal fira turística que se fa a Londres. No? Sabem, des de fa uns mesos, que el govern preveu dins de l'àmbit turístic una possible devolució de la lliura, aproximadament del 10%, que podria tenir un impacte màxim d'un 0,6% en la despesa turística que se fa a la nostra comunitat autònoma. El govern recordava fa uns mesos que el turista britànic gasta més en la contractació del paquet turístic per venir de vacances a les nostres illes que no en la despesa que fa en el destí en comparació amb altres nacionalitats. Recordem també que el nombre de turistes britànics que visiten les illes superen els 3 milions de persones i en el cas de Mallorca són al voltant d'un 22% dels visitants que tenim a la nostra illa. Per tant, estem parlant d'un dels principals mercats emissors i davant l'incertesa que pot generar el Brexit, pensam que el més important és treballar precisament productes turístics que resultin atractius pel turisme britànic. D'alguna manera, aquesta era la idea que hi havia darrere la marca Mallorca Birding, que, com saben, vam anar a presentar a l'Este aquest mes d'agost. Ja hem explicat en altres ocasions que el Consell de Mallorca, a pesar de no tenir encara les competències en promoció turística, fa política turística, des del punt de vista de la informació turística, però també combinant aquesta competència amb el suport a la promoció econòmica local, amb el suport en el producte autònom, amb el suport a la gastronomia i a l'artesania. En matèria de potenciar aquests productes turístics, hem estructurat la nostra feina en tres principals segments. Esports, com per exemple varen fer potenciant el cicloturisme, com se va poder veure així també a Berlín, enguany, la natura, en l'exemple que ja he parlat de Mallorca Birding, però també la cultura com a tercer eix principal de la nostra feina en política turística. Per tant, anem a Londres treballant un dels segments més importants del nostre projecte, turisme cultural. Estem en un moment en què no hem de pensar en créixer encara més, de manera desorbitada. És el moment de tractar de desenvolupar aquells segments turístics que ens aportin major valor afegit i menor impacte pel conjunt del país. El turisme gastronòmic, per posar un exemple, en podria ser un, el turisme esportiu, que ja el tenim ben consolidat a la nostra illa, en seria un altre, perquè tenen un gran interès, tant per la seva capacitat per allargar la temporada turística, com per la distribució de l'activitat que fan en el conjunt de tot el territori. Però tot i així, considerem que si hi ha un segment que pot aportar molt de valor afegit en el nostre model turístic és precisament el turisme cultural. El potencial de Mallorca en aquest àmbit és, podríem dir, impressionant. No només tenim patrimoni de la UNESCO, tant la Serra de Tramuntana per un costat com patrimoni immaterial com la Sibil·la, sinó patrimoni de tot tipus, patrimoni històric, patrimoni gastronòmic, història, cultura, activitat cultural. Però a pesar d'això encara no hem aconseguit desplegar tota la nostra capacitat d'atracció front a altres destins que sí tenen molt més consolidat el turisme cultural. Com deia abans, disposam de molts de recursos culturals, patrimonials, històrics, per erigir-nos en un destí variat, divers i atractiu per tot aquell visitant interessat en el turisme cultural. Ho va dir Taleb Rifai, secretari general de la OMT, a l'obertura de la Conferència Mundial de Turisme i Cultura a Cambodja. El patrimoni cultural explica la història de la humanitat, que conta la nostra història. Amb una ordenació, el turisme pot protegir i animar aquest patrimoni, generar noves oportunitats per a les comunitats locals i fomentar la tolerància i el respecte entre pobles i nacions. Aquests grans objectius també hi són darrere el que avui volem presentar. I el que presentem, com han pogut veure amb aquest breu tast, és un projecte que l'any passat ja va tenir una petita participació a la World Travel Market, que era WOW Mallorca. WOW Mallorca eren rutes literàries per la nostra illa, de les quals presentarem la continuïtat, que són els camins de cultura. La resta de rutes en què s'està treballant des del Departament de Cultura, en col·laboració amb el Departament d'Economia i Hisenda, Direcció Insular de Turisme,
i el calendari de presentació pels propers anys. Creiem que el turisme cultural és una oferta que ens pot fer diferents d'altres destins similars. Situant Mallorca dins el mapa del turisme cultural europeu, que és un dels segments amb major projecció de futur. A més, com ja vàrem fer a Fitur i a Cid recent i també, vàrem complementar la nostra presència en aquestes fires amb la artesania. La Talallenco ha estat protagonista tot l'any, per tant, en disseny de moda, complements i accessoris a Fitur, a l'ITB, com he dit, i també ho farem a Londres amb alguna petita sorpresa. Abans de passar la paraula al vicepresident, diré que sabem que el 2017 rebrem la promoció turística. Ho va confirmar la presidenta a la darrera conferència de presidents i, a més, se n'ha començat a parlar ja amb el govern. Però una cosa important que s'ha de remarcar quan estem iniciant les converses per rebre les competències en promoció turística és que ja estem treballant conjuntament amb aquesta idea de coordinació turística en SATB. De manera que aquesta aposta pel turisme cultural se converteix en un objectiu en comú amb l'Agència de Turisme de les Illes Balears i complementar amb el projecte que la pròpia ATB presentarà allà. Finalment, dic que apostant per la cultura, perquè en cultura estem promocionant un segment que ens surt de la temporada alta, que distribueix la pressió del turisme al llarg de tot l'any. Potenciem una Mallorca diferent, la Mallorca de les experiències, i potenciem un turisme responsable, un turisme de qualitat. En conclusió, si volem un model turístic diferent, millor, haurem de treballar productes diferents, millors. Vull destacar per acabar una cosa importantíssima de la que presentem avui. Aquest és un objectiu transversal en el qual han treballat conjuntament dos departaments, cultura i turisme. I vull fer un agraïment especial tant a la directora insular de Turisme, Patrimoni, Promoció Econòmic i Artesania, de Pau Ginart, com a la directora de la Fundació de Casa Museu, de Carme Castells, per la feina que han fet, i especialment el vicepresident i consell executiu de Cultura, Patrimoni i Esports, el meu company Xisco Miralles, que és qui ens explicarà a pintura en més detall en què consistirà en aquest camí de cultura, que serà la gran aposta per turisme cultural per part del Consell de Mallorca els propers anys. Gràcies. Molt bé, bon dia. Bon dia a tots i a totes. Així com ha explicat el conseller en Cosme, vos passaré a donar un breu detall o desglosament de lo que és aquest projecte cultural que presentam, aprofitant la vinentesa per presentar-lo també a Londres. Des del Departament de Cultura del Consell de Mallorca, com a responsables d'executar els projectes i les iniciatives de creació, de distribució i de promoció de la cultura de Mallorca, aprofitant la vinentesa per presentar un projecte modern, innovador, per donar a conèixer el nostre patrimoni cultural. Amb aquest projecte volem fer visible un patrimoni cultural que tenim a Mallorca i que és comparable a qualsevol altre del món. Per tant, a més de fer-lo visible, volem prestigiar la nostra cultura i la nostra identitat com a element diferenciador en aquest mare magnum mundial uniformitzador que impera. Amb aquest projecte, vos deia que ho volíem fer visible i aquest projecte va començar ara fa un any i varen tenir oportunitat, com comentàvem, de dur a Londres el Wow Literari. Després varen anar desenvolupant i coincidint amb la festa de Sant Jordi varen poder presentar un nou projecte divulgador de set llegendes amb el nom La Illa dels Tresors. I hem continuat treballant per arribar i anunciar avui un projecte complet i coherent de divulgació del patrimoni cultural de Mallorca. Partint del literari, passant per les llegendes i incloent patrimoni artístic, arquitectònic, arqueològic i etnològic. Per tant, aprofitam la Fira de Londres per presentar-vos un projecte cultural anomenat Wow Mallorca, Camins de Cultura. Un projecte que farà possible la creació de rutes culturals, camins culturals, i accedir a la base de dades geolocalitzada d'elements culturals de tota casta. Aquest projecte se desenvoluparà en quatre microprojectes que s'aniran desenvolupant en els propers anys.
a més d'esguau literari i de ser illa dels tresors, té una secció que serà la història i els llocs en memòria de Mallorca. És un projecte que té el seu llançament previst per l'any 2018 i que tracta d'un viatge a la història de Mallorca a partir de les pedres, marjades, murs d'esglésies, jaciments talaiòtics, torres de defensa, que són testimonis de paisatges en memòria. El projecte proposa la creació o la recreació d'episodis històrics, la reconstrucció de monuments en tecnologia de realitat augmentada i recreació 3D. En un segon bloc, volem aprofitar, així com aprofitàrem la literatura per donar a conèixer Mallorca, volem aprofitar l'art i el paisatge com a element diferenciador de la nostra terra. És un projecte que també se culminarà l'any 2018 i el seu fil conductor és l'art i els seus creadors. Aquesta ruta que uneix art i paisatge oferirà visites a estudis d'artistes, parades obligades a museus i també una nova mirada a determinats paisatges de la mà de l'art. En tercer lloc, l'etnologia, la cultura viva de la nostra illa. Amb el llançament previst per l'any 2019, posam en valor la riquesa de la cultura popular de l'illa, que conservam un caramull d'expressions vives plenament vigents que podem trobar a les nostres festes, en els nostres rituals, però també en els usos i costums dels illencs. Donarem un bon tast de gastronomia, artesania, la música, les danses, tot allò que descriuríem com a part de la nostra identitat. I finalment, no volem oblidar un component, jo diria que també la nostra illa ha estat protagonista, i parlam de viatges i viatgers. La nostra illa enmig de la Mediterrània ha estat una illa viatjada. Hi ha camins i recorreguts amb història. Volem acostar-nos als viatgers il·lustres que l'han recorreguda, des d'en Ramon Llull a l'arxiduc Lluís Salvadó, viatgers de la paraula i a científics i altres exploradors. Per tant, un projecte cultural complet que cerca des d'una visió moderna i actualitzada donar a conèixer els diferents àmbits que vos he anat desglosant. Esperam que la fira sigui un èxit i també sigui una oportunitat perquè aquest projecte de divulgació cultural que pretenem també serveixi per contribuir a una diferenciació d'un model turístic tan necessari com comentaves, conseller. A partir d'aquí, restam a la vostra disposició per atendre les seves preguntes, tant el conseller com per part meva.